Mira, a veure, ensenyo la caseta i la Cristina, què he deixat? Un castell, es veu claríssim. Hola! Molt bé. Això. Molt bé, Lluc. Atenció, perquè si passa de la ratlla no val, eh? Ui, sapàs, no passa res, eh? La propera vegada li apretarem menys. Ja l'he vigilat. Tres, quatre, cinc... Tancar-lo sí, perquè ja l'he empezat. Vinga, que arribarà la... Ui, mira, s'ha quedat igual que la Cristina. A veure, la Cristina, què està fent? M'expliques a veure què és això? Ni aquesta de stop o no arribarà? No ho sabem. No ho sabem, no ho sabem, per què? Perquè és molt difícil. Perquè s'ha acabat molt a prop, vale? Li posem una marca. Nois, li posem una marca.